Doncs a mi m'interessava la història d'una comunitat que es veu confrontada als seus propis ideals i a una situació que sí, que els posa un mirall davant i els mostra la seva relació amb la sexualitat, la seva relació amb els seus fills i la seva pròpia relació i fragilitat com a comunitat, no? O sigui, d'aquí la metàfora també del castell, de la societat la construïm tots junts, com un castell, i a la vegada aquest castell és fràgil i pot caure si no tenim confiança entre nosaltres, si hi ha algú que no està bé, el tronc cau i cau el castell i per tant nosaltres. La segona pregunta era per què en el món dels castells? En aquest cas, com a metàfora, hi ha algun altre per què el fet d'introduir tota la cultura popular catalana a la sèrie o era justament els castells per construir aquestes metàfores d'unitat? No va venir en aquest ordre. O sigui, jo primer tenia molt clar que volia que el context de la sèrie fos la cultura popular, per, en certa manera, mostrar una metàfora per sota del que és la trama d'aquesta tensió entre tradició i progrés. I vaig començar a pensar on podia ser aquest context de cultura popular, perquè la cultura popular, de fet, és una cosa molt local, però molt universal, perquè tots els països, totes les ciutats, totes les comunitats tenen la seva pròpia cultura popular, no? És com una cosa com necessària. Llavors, quan vaig tenir la imatge del castell, vaig comprendre que era la imatge que volia, que era una metàfora de com ens sostenim els uns als altres, com podem pujar si anem tots junts i com, de fet, els més petits, els nens, per pujar s'han de recolzar en els adults. Creus que avui en dia realment estem molt en perill quan tenim fills d'aquesta edat justament per culpa de l'accés a aquesta tecnologia? Crec que culpar la tecnologia exclusivament no és tampoc la manera, perquè crec que hi ha molts més factors, o sigui, la família, l'entorn, però efectivament crec que la tecnologia, els telèfons mòbils, les xarxes socials estan dissenyades per generar addicció. I igual que tu a un menor d'edat no li donaries un gin tònic o no li donaries cocaïna o droga, per què li dones un mòbil amb totes aquestes aplicacions que generen aquesta addicció i a la llarga aquest malestar, no? Que després ens sorprenem de que els adolescents hagi crescut la depressió entre adolescents, però té a veure molt amb això també. Sí, volia parlar de la família i de la psicologia de les famílies, que evidentment es veu també afectada per la cultura, en aquest cas seria una cultura patriarcal, però cada família té un tipus de psicologia, un tipus de tabú, i m'interessava parlar d'això també, no? De com hi ha traumes, hi ha tabús, hi ha patrons que es passen de generació en generació, sobretot si no es parlen. Com va ser el treball amb ells? Perquè, clar, estem tractant temes molt delicats, molt seriosos, molt tabús, com bé estaves dient, i els actors i les actrius joves, en aquest cas, s'hi han d'enfrontar directament. Com vau treballar això amb aquests joves actors i actrius? Doncs va ser una feina molt, molt maca, feta des de la cura i la tendresa, però també, evidentment, des de parlar de coses incòmodes. Va haver amb nosaltres una noia, que és la Mariona Ribas, que treballa en prevenció d'abusos sexuals a la infància. Vam estar fent-li xerrades i xerrant molt sobre el consentiment, el desig, sobre el poder. També vam estar fent molts assajos, vam assajar moltíssim. I vam fer una feina molt d'agafar-los de la mà i anar amb ells en aquest viatge, no? Perquè era la primera vegada que es posaven davant d'una càmera. I és al·lucinant el creixement que van fer amb el procés d'assaig i després amb el propi rodatge, no? De la primera setmana a l'última, jo crec que van créixer molt a molts nivells. La figura de la coordinació d'intimitat dona molta seguretat als actors i també als propis directors i directores. I es va fer amb molta cura. No hem rodat res que sigui susceptible de posar en risc la integritat moral dels nens, no? O sigui, jo no volia exposar-los a res que els pogués afectar a nivell psicològic, ni ara ni en el futur. La meva intenció era construir personatges humans. I com a humans tenim contradiccions, tenim pors, i és veritat que la culpa és com una càrrega que sobretot en el cas de les dones, de seguida apareix, no? El que passa és que a la sèrie, sobretot en el cas dels personatges masculins, aquesta culpa es converteix en responsabilitat.
I des de la responsabilitat dels teus actes és des d'on pots com transformar els vincles i les conseqüències dels teus actes també, no? I llavors no va ser que em centrés tant en la culpa, tot i que sí que en un cas d'agressió sexual la víctima sol sentir-se culpable, es sol replantejar i plantejar si realment ella no ha tingut part de responsabilitat, i això també ho havia de demostrar perquè és una cosa que sol passar en molts dels casos. Però la intenció era sobretot aquesta, humanitzar a tots els personatges i no demonitzar ningú. També he vist molta incomunicació. Això també sembla que sigui un dels perills actuals, no, del segle XXI, no? No parlem entre nosaltres i si ho fem a través del mòbil. Sí, a mi, per una banda, m'interessa molt la família, crec que la família és una font d'històries i de conflictes i de patrons, traumes, comèdia, drama, no? Però en aquest cas tenim diverses famílies que cadascuna funciona d'una manera i també una comunitat, no? Que en aquest cas és la comunitat castellera però que podria funcionar com a comunitat comodín, saps? Podria ser qualsevol altre context o qualsevol altra comunitat d'un altre lloc, però el que sí que la comunicació és un tema recurrent, perquè més crec que la comunicació és bastant clau en tot, a la parella, a la família, a la feina, i sembla que últimament sí, ens comuniquem a través del mòbil i és com que tenim por a comunicar-nos, no? Com que el otro cada vez es más el otro. De fet, fa poc vaig llegir un article que deia que els adolescents, quan reben una trucada, els hi produeix ansietat perquè prefereixen parlar per WhatsApp. Que això és fort, si ho penses. I nosaltres mateixos també ho comencem a reproduir, aquest patró, que en el fons és tòxic i molt, no sé, individualista, i crec que el sentiment de grup, el sentiment de manada, ens ajuda a donar-li sentit a l'existència. Per això també el valor dels castells en aquesta sèrie, perquè anem d'allò individual o íntim a allò col·lectiu, el poder de la col·lectivitat. I és que aquest poder de la col·lectivitat no només és un poder polític, és que crec que és un poder, et diria gairebé com existencialista, o sigui que t'ajuda a donar-li sentit a la teva vida. Anant al teu personatge com a actriu, hi ha un moment de la sèrie que ella mateixa es defineix com un clixé. I és segurament la que viu les contradiccions, no? I el xoc entre el que creu i el que acaba fent més vivament. T'has reservat expressament aquest paper que segurament molts reconeixeran en la teva faceta més, si se'm permet la paraula, d'activista, o ho has fet expressament o perquè... Sí, no? Clar. Sí, o sigui, em semblava interessant interpretar jo el paper de la feminista que s'enfronta a les seves pròpies contradiccions, i no a les seves pròpies contradiccions, sinó a la seva pròpia ideologia, el que a ella li agradaria fer, ser, sentir, i el que després ella és capaç de fer, de ser o de sentir, no? I crec que, a més, quan una dona és feminista o activista amb la causa social que sigui, però amb el feminisme sobretot, és com que si ets feminista ja només ets feminista. Ja no ets mare, filla, amant, amiga, professional, ja ets feminista. I punt. I a més has de ser la feminista perfecta, perquè si no ets una traïdora. I la vida és molt més complexa. La vida està plena de grisos, de matisos, i al final, evidentment, el feminisme, la teoria feminista, ens serveix per saber cap a on hem de caminar i quines són les reclames polítiques i socials que hem de fer per arribar a un món més igualitari. Això no treu que totes les persones que caminem cap a aquest món més igualitari siguem persones humanes plenes de vulnerabilitats i contradiccions. Que, de fet, només ets conscient de les teves contradiccions si et planteges aquests ideals. Hi ha molta gent que, com que no s'ho planteja, ja no viu en contradicció. I et preocupa que, com a Letícia Dolera, se t'identifiqui només amb això? Més enllà de, òbviament, la feina, bé sigui com a directora, com a guionista, com a actriu, però a vegades és, ostres, Letícia Dolera, la feminista. Et preocupa que això sigui així i que només et vegin com amb aquesta etiqueta? Qui vulgui veure només aquesta etiqueta, doncs jo no puc ficar al cap de la gent. El tema de la justícia reparadora pren molt de protagonisme, no? I com tots aquests mals i perills que han viscut els personatges acaben d'alguna manera arribant a una catarsi, i m'atreveixo a dir com un missatge optimista. Com és que ho has acabat bé i aquest drama acaba d'alguna manera més suau? Per mi era molt important
aportar una mirada lluminosa i esperançadora, perquè jo sí crec en la capacitat transformadora del ser humà. I sobretot si és a través de la col·lectivitat. És una cosa que de veritat ho penso de veritat. Llavors, encara que tracti la sèrie un tema dur, encara que evidentment vulgui mostrar les llums i les ombres de tots els personatges i de totes les famílies, la meva mirada i la mirada de Pubertat és una mirada lluminosa i esperançadora, perquè crec que la cultura també construeix imaginaris, la ficció, i ja tenim moltes distopies. Podem també imaginar altres marcs més optimistes. I per això també el perdó? Creus en aquest perdó? Tot es pot perdonar? Home, s'ha de veure el cas a cas, Sí, no. I no depèn només de la víctima, sinó també del que reconeix aquest acte. Per acabar, tu fa un temps també vas denunciar alguns d'aquests abusos cap a la teva persona. Ho has fet servir en aquest cas en positiu per emmirallar-te amb els sentiments d'alguns dels personatges? Sí i no, perquè també m'he documentat molt. O sigui, he parlat amb psicòlogues, amb advocades, amb fiscals de menors, amb sexòlogues, amb adolescents, amb pares i mares d'adolescents. Llavors, jo he intentat impregnar-me de totes aquestes històries, de totes aquestes realitats, i no només de mi mateixa i tirar de la meva experiència o de la meva imaginació.